Duel d'entrenadors. Miguel Ángel Diestro front a Rafa Llario. Diestro intranquil, alçant-se, sentant-se, nerviós. Un partit que al CD Llosa no li s'ha donat massa bé en les anteriors temporades i que ara era crucial per afirmar un bon començament en la Lliga. L'àrbitre li diu que se sente. Ell, obedient, s'assenta. Mentre Rafa, tranquil, impassible, com si en ell no anara la pressió. Són dos entrenadors totalment diferents. Minut 35 de la primera meitat. Expulsió de Jorge per doble amonestació. El central del CD Llosa abandona el terreny de joc. Diestro no dona crèdit. Es queden en un home menys. Ho comenta amb els ajudants. S'estira la camisa, agafa aire, això no pot ser. Al final, la primera meitat acaba en el resultat de 1-0. La cosa va bé per als de Diestro, però encara queden per davant 45 minuts difícils, en un home menys. Al descans, dona les instruccions pertinents. Marca este, fes això, cuidao en el davanter. Llario, de forma més tranquil·la, parla també en els seus. Els dona les instruccions pertinents per a poder alçar-se en la victòria. Comença la segona part i al poc, penal a favor de la Llosa. A la banqueta no donen crèdit. Des del 10 de gener que no els piten un penal a favor. Ara, el penal és claríssim. Manolo es queda en la camisa esquerrada per l'agarró de Sant Honorio. Va a xutar. Que nervis. Marca gol. Diestro s'antigua, mentre que Llario cada vegada ho veu més malament. Comença a irritar-se i a donar instruccions des de la banqueta. S'enfada un poc en els seus. El Benigànim marca el seu gol. 2-1. Retalla distàncies en el marcador. Un resultat incòmode. El Benigànim es torna a clavar en el partit. Llario es senta, es planta, dona instruccions. Sap que la victòria a la Llosa és crucial per a estar dalt i que els 3 punts del Sequiol poden vindre molt bé als de la Vall a final de temporada. Però la Llosa fa el tercer. Manolo, que s'estrenava com a golejador en la Llosa en un partit oficial, sentencia el partit. Alegria desbordada en la banqueta de Diestro. S'alcen tots a la vegada. Diestro se'n va corrents. On va? Ah, que torna. Que bé, s'abraça amb els seus. I... respira tranquil. Ara ja ho veu amb més claredat. Els 3 punts pareix que se queden a la Llosa. En 3-1, la cosa pareix vista per sentència. Així tot, la Llosa té ocasions de fer algun gol més. L'àrbitre assenyala la fi del partit. Tot acaba. Descans per a Diestro, que no ha parat ni un minut. Juanito, no t'escapes. Ara al mig del camp, a saludar l'afició, que avui tant ens ha animat.